Comencem l'acte de presentació de la candidatura d'Altea amb Trellat per una Altea capaç de generar economia local des de la sostenibilitat. Som honestedat, som feminisme, som participació ciutadana, som sostenibilitat i som treball, per damunt de tot treball. Amb tots vosaltres, la nostra candidata a l'alcaldia, Anna Albado. La candidata de la responsabilitat i el treball, la candidata que posarà en acció al poble d'Altea. Que emoció, de veritat. Estic acostumada a fer actes en llocs com Fitur, que hi ha centenars de persones que el passen per davant, però no el toquen el coret, com els que esteu ací. Estic molt emocionada, moltes gràcies a tots i a totes per vindre. Gràcies per estar esta nit amb nosaltres. Gràcies perquè avui comença una nova era al poble d'Altea. I serà gràcies a vosaltres. Gràcies per vindre a escoltar el que volem fer. I gràcies perquè sereu els encarregats de transmitir-ho al poble d'Altea. Este es el acto de presentación de la candidatura de Altea amb Trellat, con la que nos presentaremos en las próximas elecciones municipales. En breves momentos conoceréis a las personas que forman esta candidatura. Permeteu-me que inicie aquest il·lusionant acte parlant del nostre partit. Altea amb Trellat som un partit local independent de qualsevol altra formació política. Per tant, centrarem tots els nostres esforços en treballar per Altea, per les alteanes i els alteans. En primer lloc, per què volem governar i per què volem més regidors i regidores d'Altea amb Trellat a l'Ajuntament? Pues perquè treballar pel poble és un privilegi i no volem que aquest esforç es malbarate en lluites partidistes. Volem més regidors i més regidores per a continuar la senda que hem marcat la meva companya Bea Nom de Déu i jo, en esta que no la veig. Senda de treball dur, senda d'honestitat i d'aconseguir coses molt importants. Altea amb Trellat ha format part durant aquests últims 4 anys de l'equip de govern d'Altea, treballant incansablement per a millorar la vida de la ciutadania alteana. Sense quasi experiència i amb tan sols 2 representants, hem tirat avant infinitat de projectes molt interessants i necessaris per a Altea i la seva ciutadania. Què no serem capaços de fer ara, amb l'experiència adquirida, si amb el vostre suport aconseguim més representants en les pròximes eleccions? Gobernar con otras fuerzas políticas es la opción más democrática que existe, pero no significa que sea fácil. A pesar de nuestra inexperiencia, hace 4 años, hemos estado a la altura para afrontar situaciones adversas, siempre pensando en gestionar desde la honestidad y la transparencia. Hemos aprendido mucho, pero mucho. Y esto nos ha llevado a tener claro tanto lo que tenemos y queremos hacer como lo que no tenemos que hacer. En algunas ocasiones hemos sido unas compañeras de viaje un tanto molestas, lo que nos ha permitido demostrar a nuestros compañeros y compañeras que se puede hacer política de otra manera, más transparente, más participativa y más próxima. Pero no siempre ha sido así al ser solo 2 representantes. Por este motivo necesitamos que confiéis en nuestro partido para poder tener más peso en la toma de decisiones. La forma de gestionar y actuar de mi compañera Bea Nom de Déu y mía en estos 4 años ha definido nuestras señas de identidad, que son la perseverança en el treball ben fet, incansables, però molt incansables.
havent realitzat molts projectes amb pocs recursos. Se'ns ha assecat la boca de demanar més recursos econòmics i humans per als nostres departaments, tan importants com turisme, comerç, mercats, agricultura, pesca o medi ambient. I els logros que hem aconseguit ens han costat sang, suor i llàgrimes, ja que la decisió no estava en les nostres mans, estava en les mans d'un altre partit. Per això necessitem tindre el vostre recolzament per aconseguir més representants en l'Ajuntament d'Altea. Una altra de les nostres senyes d'identitat ha sigut la honestedat. Els que heu seguit la nostra trajectòria política sabeu que hem realitzat una gestió econòmica impecable, amb la més absoluta transparència en tots els projectes que hem desenvolupat. Hem creat i millorat el Consell de Participació Ciutadana, com el Consell de Comerç i Turisme o el de Medi Ambient, on, entre altres qüestions, hem donat compte de la gestió econòmica dels diferents departaments que gestionem. Per tant, aquests òrgans de participació han fiscalitzat la nostra gestió des del primer moment. Mireu, vaig ensenyar-vos una cosa que la van rebre ahir, està recient treta del forn. Això és l'esperada resolució del juzgat, on es diu que la nostra gestió ha sigut absolutament intachable. Per fi s'ha arxivat la causa que unes persones d'Altea ens havien denunciat i fins el juzgat ens ha dit que la nostra gestió econòmica és intachable. No podia aguantar-me de dir-ho, ho sé molt. Diria més coses, però no, hi ha que ser políticament correcta. Una altra de les nostres senyes d'identitat més significatives ha sigut la participació ciutadana real. La participació ciutadana és l'eina que té la ciutadania per involucrar-se en la presa de decisions públiques. Hem demostrat en aquests 4 anys que som l'única formació política que gestiona des de la governança col·laborativa real. La bona salut d'una comunitat també es mesura per el seu teixit associatiu. Per això és tan important fomentar l'associacionisme. La creació de 2 associacions locals comercials en aquesta legislatura evidencien que la nostra manera de treballar mitjançant aquesta governança col·laborativa comença a donar els seus resultats. Vam crear el Consell de Participació de Comerç i Turisme, com ja us he dit, en l'any 2016 i ens reunim de manera periòdica a cada 2 mesos. Informem, debatem i decidim entre tots els seus membres el que és més beneficiós per a la comunitat, igual que fa la meva companya Bea en el Consell de Medi Ambient. Creiem en la participació, creiem en la necessitat de treballar de la mà de la ciutadania i dels sectors implicats. La presa de decisions és més lenta, sí, però és consensuada. Per tant, hi ha un refrà que diu camina a poc que arribaràs lluny, i és la millor manera que hi ha de gestionar. I així és el que hem de continuar fomentant en el futur, la participació de tota la ciutadania, consolidant a Altea una cultura participativa, que la gent veja que val la pena implicar-se i participar. També som una formació política feminista, conscient de la desigualtat existent entre homes i dones en tota la nostra societat, tant l'alteana com la de tot el país. Seguirem treballant des de les nostres competències amb les accions necessàries que ens ajuden a erradicar aquesta desigualtat. Conseguimos que por primera vez una asociación local aceptara incorporar en el convenio de colaboración con el ayuntamiento una cláusula de igualdad, sentando un precedente que después se ha plasmado en los diferentes convenios que se han firmado. Y además es la Cofradía del Castell de l'Olla
van aconseguir que incorporaren en el seu conveni de col·laboració esta clàusula d'igualtat i l'han feta efectiva. A dia d'avui, la meitat dels seus membres són dones. Estas pequeñas acciones son las que nos ayudan a normalizar situaciones dando ejemplo a los demás. Dones, homes, no tenim cap dubte que hem de treballar en un futur per aconseguir una societat igualitària i això també està en les vostres mans. I l'última de les característiques que més ens defineix és la sostenibilitat. Apostar por la economía sostenible. Después del trabajo realizado en estos 4 años, gestionando, en todas las áreas que hemos encabezado, de manera sostenible, somos capaces de liderar un modelo de desarrollo económico que concilie el modelo de pueblo que queremos con el crecimiento económico. En Altea Amtrellat tenemos claro que podemos generar riqueza y empleo en todos los sectores económicos locales, desde la transición ecológica, convirtiendo a Altea en un referente en desarrollo y sostenibilidad. La mayoría de vosotros y de vosotras sabéis que el trabajo desde mis concejalías, turismo, comercio y mercados, que se ha llevado a cabo en esta materia no ha sido poco. Todos sabéis que hemos trabajado muchísimo en estas 3 concejalías y se han llevado a cabo muchas acciones. Hemos desarrollado productos turísticos sostenibles que ayudan a desestacionalizar el turismo. Hemos realizado el proyecto de Camins de Altea, que tanto éxito está teniendo, sobre todo en los meses de temporada baja. Nuevos senderos en la Sierra Bernia. Promoción del turismo náutico sostenible. De nuestra gastronomía tradicional, utilizando productos de proximidad. Dinamización del comercio local, etcétera, etcétera, porque no os los puedo nombrar todo el trabajo que hemos hecho en 4 años. Y lo hemos hecho poniendo en valor los recursos que ya existen en Altea y que hay que promocionar de una manera responsable. El turismo puede ser un motor de dinamización de la economía local, generador de oportunidades y beneficios para todos de manera inclusiva y sostenible. Però no és l'únic sector que pot generar riquesa a Altea. I perquè us explique una mica més sobre aquest important assumpte, ha arribat el moment de presentar-vos a la persona que ocuparà el número 2 a la candidatura d'Altea Amtrellat. Una persona capacitada, valenta i amb una increïble força per treballar i per combatre a la política. Una negociadora nata. La millor companya que he pogut tindre en aquests 4 anys. Un amor, és un amor, com diu ella. Tampoc és massa mèrit tenir-me a mi al seu costat, és un amor. A més, la persona que ha recolzat primer que ningú la meva candidatura com a alcaldable. Amb tots vosaltres, la meva estimada companya Bea Rondeau. Tranquila. Bueno, la veritat és que a veure com arranque. Estic profundament emocionada de veure-vos així i la veritat és que no em queda res més que començar donant les gràcies. Gràcies per vindre, gràcies a totes les persones que ens heu acompanyat durant aquests 4 anys, en els moments bons i en els moments no tan bons, que la veritat és que n'han sigut alguns. Gràcies als companys de partit que van estar des de l'inici amb nosaltres. Gràcies als amics, a les amigues, als coneguts. Gràcies a la família, mama, a Quique, a Martina i sobretot a la meva companya, a Nalvado, perquè la veritat és que crec que hem sigut en molts moments l'una per a l'altra aquest punt d'impuls on quan diem no podem, però sí que podíem continuar treballant. Quan les coses es posaven molt complicades,
érem el puntal on ens recolzaven una i l'altra, i la veritat és que sense esta companya en moltes ocasions haurem tirat la toalla. Així que moltíssimes gràcies, de veritat. Gràcies per estar així, gràcies per acompanyar-vos. Moltes gràcies. Gràcies de tot cor. I moltes gràcies també a totes les persones que des del moment que vaig aplegar a la regidoria dels sectors que han estat en nosaltres, des dels llauradors, els pescadors, el ganader que encara ens queda en el municipi. La veritat és que s'han sentat en mi, han escoltat les propostes i han estat al nostre costat, col·laborant en tot el que els hem proposat. Sabem que no és avui un bon moment per als agricultors, estan en el NISPRO, i la veritat és que jo sols tinc paraules d'agraïment per a tots els professionals del sector primari que sempre han estat al meu costat. I la veritat és que el que volia dir és que hem estat treballant. La veritat és que sempre hem estat treballant, i quan vam aplegar vaig trobar a faltar era una estructura de treball en el municipi. Necessitem tindre una agenda de treball programada, sobretot en àrees tan importants com poden ser el medi ambient. No podem estar a la dispensa de que ens donen autoritzacions, i d'ahir la necessitat de programar aquestes agendes de treball, que a dia d'avui el que ens diuen és tenim una agenda de treball i tenim un treball per a ara i per al futur. D'ahir el pla de prevenció d'incendis, que significa que continuarem invertint per a que els nostres recursos forestals no continuen millorant, o el pla d'ordenació del Pinar de Calces, o el pla de manteniment del riu Algar, o el servei de vigilància marina i litoral. Bé, en fi, podríem continuar treballant, parlant de tot el treball que hem començat i que considerem fonamental continuar realitzant, perquè el nostre objectiu és crear riquesa local des de la sostenibilitat, perquè volem un poble per a treballar i per a viure. Per tant, d'una banda, hem de destinar recursos al medi ambient, perquè l'entorn litoral, forestal i rural són generadors de qualitat de vida, són conservadors del nostre patrimoni més antic, són connectors verds, són generadors de treball, sumederos de CO2, creadors de paisatge, són font de salut i, en definitiva, són font de riquesa. Per tots aquests motius invertim molts diners anualment per a continuar fomentant aquests espais tan importants per al nostre municipi com per a la nostra biodiversitat. I d'altra banda, Altea és un municipi que té els recursos necessaris per a competir en qualitat. Volem incrementar les produccions de qualitat i que gran part d'aquestes produccions es queden per abastir al nostre municipi. He treballat de la mà del sector pesquer per aconseguir que tinguin la marca Parc Natural de Serra Gelada, els pescadors d'arts menors. Fonamental que tinguin aquest reconeixement, aquesta pesca tradicional, i que a més siga reconeguda en el mercat. I a més hem de traspassar la frontera de producció per aconseguir aplegar a l'elaboració d'alguns d'aquests productes, afegint-li un valor que incrementaria el benefici dels productors. I hem de continuar potenciant aquest turisme sostenible, desestacionalitzat, que oferte llocs de treball de qualitat i fer d'Altea un municipi atractiu per a la instal·lació d'empreses d'innovació. Tenim el potencial, vivim en un entorn privilegiat i tenim els recursos humans necessaris, perquè a la vista està que som una societat intel·ligent, i si vos sumeu al nostre projecte aconseguirem crear riquesa des de la sostenibilitat. Moltes gràcies. Molt bé, i ara, aplegat a aquest moment, anem a presentar-vos a les altres persones que configuren aquesta candidatura. I parlant de tot allò que ens falta aconseguir, vos presente el següent candidat,
que es va presentar a l'Assemblea i es va decidir que l'experiència i la capacitat de Diego al servei de la vida pública no es pot deixar perdre. Per això vos presente a Diego Martínez. Benvingut, Diego. Un home faener i honest, preocupat pel seu poble i amb moltes ganes de treballar. Estimat company, des de l'inici del Team Trellat, coneix molt bé el nostre programa i té moltes ganes de poder-lo aplicar. Amb tots vosaltres, Miguel Ángel Fuster. Amant de la seva professió, infermeria, que l'han portat a ajudar a altres persones allà on més falta feia. Ha estat en Àfrica i ha estat en Sud-amèrica. Solidària, activista i feminista. I molt bona companya des de fa 4 anys. Per favor, Laura Samper. Va? Sí? A mi em va. Alteà com el que més, amb ganes de treballar pel seu poble, company predisposat sempre a ajudar, com ara mateix està fent. Amb tots vosaltres, Paco Gomis. Todo un privilegio que una mujer como ella se sienta representada por Altea Trellat. Mujer trabajadora y valiente, con ganas de cambiar las cosas. Santi Botello, por favor. Bienvenida. Coneguda i volguda per tots els alteans i les alteanes, companyera de partit disposada a emprendre l'acció a favor dels alteans amb Trellat i els alteanes amb Trellat. Amb tots vosaltres, Sacra Planells. Persona con muchas inquietudes políticas y con ganas de trabajar por su pueblo. Miembro de asociaciones vecinales, siempre aportando propuestas interesantes. Gran compañero desde el inicio de nuestra andadura política, Pancho Ortega. Preocupado por el medio ambiente, por el futuro del planeta y por el pueblo donde vive. Un ciudadano europeo con una visión global que refuerza al Team Trellat. Con todos ustedes, Thierry Lenert. Hi ha persones que estan treballant i van dir que farien tot el possible per arribar a temps, però sembla que no estan així. Si s'incorporen durant l'acte, doncs els nomenarem. Són Tanit, Vicent i Alicia, que no crec que tarden en vindre. Seguim presentant
a un home sensat i valent, il·lusionat de veure com hem treballat en aquests 4 anys. Gràcies a això ha vingut sumar-se al treball per a recolzar-nos. Amb tots vosaltres, Paco Navarro. Mujer con una gran conciencia animalista que nos ayudará a que Altea sea un referente en el bienestar animal. Malú Castro. Home amb molta experiència política, posa el cor i el cap en les coses que fa. És un honor per a nosaltres comptar amb el seu suport al partit. Amb tots vosaltres, Toni Ferri. Benvingut. Dona amable que vol lluitar per aconseguir una societat més justa, sostenible i amable. Elba Abad. Pues ja està. Bueno, és que ens falten 3 companys, però bueno, ja s'incorporaran. Tenim a Tanit, que és una jove alteana, que és tot un orgull per a nosaltres que hagi volgut formar part del nostre partit. Tenim a Vicent Planells, que tampoc ha pogut estar així, i Alicia Fuster. Bueno, ja coneixeu a les persones que ens acompanyaran en aquest projecte per a governar Altea, perquè nosaltres anem a governar Altea. Persones valentes, faeneres, honestes, amb experiència i amb molta il·lusió de treballar pel seu poble. Alteans i alteanes, tots ells i tots elles, independentment d'on han nascut o quin idioma parlen. Per a nosaltres sou tots alteans i alteanes. Ara dono pas a un breu vídeo on es podeu conèixer un poc més. Gràcies, Paco, gràcies, Juan Pablo, per tot el treball que heu fet per poder editar este vídeo. I vos demane, després de veure-lo, que el compartiu per a que arribi a quan més persones millor. Altea amb Trellat és un partit local independent de qualsevol altra formació política. Per tant, centrarem tots els nostres esforços en treballar per Altea, les alteanes i els alteans. Em presenten la candidatura d'Altea amb Trellat per a continuar treballant per la sostenibilitat. Les inversions en l'execució del primer pla de manteniment del riu Algar, els treballs en el pla de prevenció d'incendis, el pla d'ordenació del Pinar de Calces, la posada en funcionament del Servei de Vigilància Marina o la protecció de l'aflorament volcànic de Camp Negret són exemples d'una agenda de treball programada per a crear riquesa des del foment de la biodiversitat. Hola, soc Diego i vull destacar tota la tasca que hem dut a terme fins ara. Més inversió en ajudes socials, millor atenció
en serveis sanitaris a Altea la Vella, Altea i els nostres mariners, més dotacions econòmiques i activitat per als nostres majors i mostrar la meva il·lusió per continuar treballant. Queda molt per fer al servei públic. Con Altea Amtrellat, la participación ciudadana es una realidad. Participa, nosotros llevamos tu voz al ayuntamiento. Hola, soy Santi y desde Altea Amtrellat hemos estado trabajando para conseguir una sociedad más igualitaria dentro de Altea. Y necesitamos más concejales y concejalas dentro del ayuntamiento para seguir luchando. Hola, soc Miguel Ángel i vull formar part d'un govern municipal on l'honestedat sigui el principal valor, tal com ho han sigut per a les dues regidores d'Altea Amtrellat aquests 4 anys. La transparència, la participació i el treball dur ha marcat la nostra manera de gestionar. En Altea Amtrellat tenemos claro que podemos generar riqueza y empleo en todos los sectores económicos locales desde la transición ecológica, convirtiendo a Altea en un referente en desarrollo y sostenibilidad. Altea Amtrellat som l'alternativa més treballadora, honesta i fiable per a governar Altea en els pròxims 4 anys. Espero que vos hagi agradat el vídeo i com vos he demanat abans, que el compartiu, que tot el que pugueu. Necessitem vots, necessitem gent que es recolze per a poder canviar d'una manera efectiva i que la puga veure tota la ciutadania alteana. Tenim més representants. No vull acabar l'acte sense parlar-vos breument del nostre programa. És un programa renovat, real i viable, que farà progressar Altea i a la seva ciutadania. Un programa, com ha dit Bea, que ens permetrà generar riquesa des dels diferents sectors econòmics, no sols dels principals, com són el turisme o la construcció, també des de l'agricultura, des de la cultura o des del medi ambient. En breu estarà penjat en la nostra pàgina web per a qui vulgui consultar-ho. Però vos avance algunes de les qüestions que tenim molt clares que si governem les portarem endavant. Elaborarem un pla de mobilitat ciutadana que tanta falta fa, incloent el poble antic, recolzant-nos en la ciutadania, en la policia local i en els sectors implicats, perquè s'ha de fer així, no ho podem fer d'una altra manera. Generarem diferents espais per a la joventut, que fan molta falta, si en Altea no tenim espais per a la joventut. Modernitzarem i millorarem les instal·lacions esportives. Farem complir els plans d'igualtat d'oportunitats entre dones i homes, que estan recient aprovats tant internament en l'Ajuntament com en la ciutadania. Acabarem l'estratègia de turisme sostenible 2019-2025, que està acabada de començar fa un mes, i complirem la fulla de ruta marcada pel sector, que és el que està treballant a dia d'avui en aquesta estratègia de turisme sostenible. Són 3 mesos el que tarda en fer-se aquest projecte i en la fulla de ruta que isca, de la mà de les decisions que prenguen totes les persones involucrades en el sector turístic i la ciutadania, nosaltres acatarem i farem el que es marqui aquesta fulla de ruta. Seguirem revitalitzant el sector comercial, mercat municipal, mercadillos, de la mà de les associacions, les zones comercials d'Altea, d'Altea la Vella, com hem estat fent durant aquests 4 anys. Són un pilar fonamental de la nostra economia i un dels principals generadors d'ocupació i els tenim que tindre en compte sempre. Aprovarem l'ordenança d'ocupació de la via pública, que inexplicablement fa quasi 2 anys que està en el caixó. Una ordenança que va ser elaborada de la mà de la ciutadania i de sectors implicats. Una ordenança que es fa molta falta en Altea per ordenar l'ocupació de les terrasses, dels restaurants, que sabeu que hi ha problemes en tot Altea. Aquesta ordenança la vam impulsar des d'Altea Amtrellat, concretament des del Consell de Comerç. Possiblement per aquest motiu s'ha quedat al caixó. Nosaltres ens comprometem a aprovar-la.
Continuarem invertint en els espais naturals per a evitar incendis, reduir a zero la contaminació, incrementar la biodiversitat i crear paisatge, com ha comentat Bea. Treballarem de la mà dels agricultors, dels productors locals, per aconseguir incrementar la producció de qualitat i la distribució en canals curts. Aprovarem el Pla General d'Ordenació Urbana. Crearem un punt d'encontre familiar on es garanteix la seguretat dels menors en el règim de visites. Pareix una cosa absurda, però n'hi ha moltes famílies que no atravessen bons moments i els que ho pateixen són els xiquets. Són aquestes xocotetes qüestions que al final són molt grans. Prestarem a les nostres persones majors l'atenció que necessiten. Ja em vaig comprometre ahir i em compromet públicament a reunir-me amb ells la setmana que ve per escoltar de la vostra mà el que necessiteu. I millorarem el benestar dels animals de la mà dels professionals i associacions animalistes. Estos projectes, entre altres, són els que farem. El programa és més complet i estarà al vostre abast breument. I tot ho farem de la vostra mà. No són promeses de campanya. Esta és la nostra forma de ser, com ho hem demostrat en els últims 4 anys. Vaig acabar ja, però bueno, és una reflexió que vaig fer l'altre dia i volia comentar-vos, perquè nosaltres podem dir ben alt que ens hem guanyat el jornal. El jornal que ens heu pagat vosaltres, la ciutadania. Això és com una empresa privada. Una volta complit el període de prova, el jefe decideix si li renova el contracte o no. Pues en política és exactament el mateix, sols que el jefe sou totes i cadascuna de les persones que esteu ací. I ara ha arribat el moment de decidir si esteu contents i contentes en la feina que hem fet i, per tant, si ens renoveu la vostra confiança. Com ha dit el vídeo, per a nosaltres, Altea amb Trellat és l'alternativa més fiable, més honesta i més treballadora, i ho puc dir ben alt, per a governar Altea en els pròxims 4 anys. Moltes gràcies a totes i a tots per acompanyar-nos. Som Altea, som Progrés.